Diferents organitzacions humanitàries descarten que les darreres arribades de pasteres a les Balears tingui alguna relació amb aquesta disputa diplomàtica que mantenen Espanya i Algèria. Així tot, assenyalen que encara és prest per fer alguna valoració. La darrera vegada que les autoritats algerianes han informat d'un rescat en les seves aigües territorials va ser el passat 25 de maig. Des d'aquella data no tenim constància si Salvament Marítim Algerià està vigilant les seves costes. On sí ha notat un impacte d'aquesta crisi diplomàtica és en les deportacions. Diferents fonts ens expliquen que fa mesos que no se'n produeix cap. Per exemple, les darreres persones que han arribat aquesta setmana a les Balears han quedat en llibertat, un procés habitual quan la seva deportació no està garantida. Així tot, expliquen aquestes mateixes organitzacions que, sigui quina sigui la relació que mantenen els dos països, molts algerians surten i seguiran sortint del seu país empesos per les dificultats econòmiques i la falta d'oportunitats. Nosotros no hemos visto ningún cambio. La verdad sea dicha, ni anteriormente, que ya estaba en vigor el tratado, no vimos, digamos, materia en donde se disminuía la llegada de pateras de origen, o sea, de origen argelino, nos referimos, hacia Balear o la península, y de momento es muy pronto para poder evaluar si esto va a tener un efecto o no. Actualmente hay muy poquitas, se pueden contar las devoluciones al país de origen. O sea, nunca ha sido Argelia muy propicia, de hecho, ya a recoger sus conciudadanos que han llegado aquí en territorio europeo de manera irregular, pero este año, desde luego, nada, cero.